És la nit més llarga de l'any. És la nit més fosca que hi ha. A partir d'aquí es farà de dia abans. Cuques de llum, cuques de llum. Un camí omplent d'estrelles, un camí omplent de verd, un camí que totes elles ens el fan molt més distret. Cuca diu que hi ha un ratolí que li agrada observar com el món va canviant mentre ell es va fent gran. Els raigs de sol